ens ho va poder solucionar de vegades un mitjà de comunicació. A part també s'han solucionat casos del BBVA, casos també com... Hi havia el tema de Gavà, que a mi això em va fer molta gràcia, perquè l'Ajuntament de Gavà es queixava que el Ministeri de Medi Ambient no li estaven acabant les obres del passeig marítim i vam fer, amb el tema de la rèplica i això, ens vam posar en contacte amb Madrid i res, finalment, doncs sí, van ser des del Ministeri de Medi Ambient que van trucar, escolta, no, que us ho acabem, i al final no van voler intervenir al programa perquè deien que no tenia sentit perquè ja estava resolt. Em permetràs, Miquel, que no ens va fer gràcia. Corregeixo l'Alessandra, ens va fer molt de mal. Que no volguessin entrar a agrair el paper que havíem fet. Clar, vam fer intermediaris. Ens va fer gràcia perquè vam intervenir amb el Ministeri de Medi Ambient. Escolta, hem arribat a Madrid, però clar, per una altra banda, com a productor em va dir, i ara què fem? Els hi hem resolt abans de temps. La veritat és que s'han tractat casos molt importants, molt sorprenents, de primera fila. A mi m'agradaria també saber una mica què és el que passava al carrer, no, Núria? Perquè tu has pogut comprovar de primera mà, has fet moltíssims reportatges des de Vic. Jo recordo el primer reportatge del Tu denuncies, de Cadira de Rodes, que va ser fantàstic. O sigui, aquestes persones que no podien accedir en un pàrquing perquè anaven en cadira de rodes. Sí, la veritat és que no sé, surts al carrer i, a més, per exemple, nosaltres ens vam trobar molt amb espontanis. Estàvem, per exemple, parlant amb el personatge que teníem, anàvem amb cadira de rodes, ens estava explicant que sortia d'un pàrquing, que no hi podia accedir perquè no hi havia ascensor i això, i unes altres persones que sortien del pàrquing deien és que ens solidaritzem amb aquesta persona perquè entenem el problema que té. Estem, doncs, vam fer el reportatge el 2008, però bé, en aquesta... 2008? L'any passat, no? Pot ser? No. O no, 2009 ja. 2009. La qüestió és que estem al segle XXI i com pot ser que aquí no hi hagi un ascensor? Estem parlant de Vic, no? Capital de comarca, llavors... T'has trobat alguna vegada amb algun tema curiós, amb alguna situació graciosa, amb algun problema, en algú que t'hagi faltat al respecte? Doncs ara mateix no. No, la veritat és que no, perquè, vull dir, la gent amb nosaltres ha sigut bastant respectuosa. Quin és el tema que més t'ha tocat? Potser per proximitat, l'últim que vam fer, que és aquest de l'escola de Manlleu. Ai, que fort. Que la van desmuntar, no? Sí, la veritat és que, a més, clar, jo, bueno, ja ho sabeu que ho vaig haver de deixar, però vaig preguntar, doncs, precisament a la càmera que tenim aquí en Garriga, com ha acabat aquest tema, no? Perquè em va interessar i deien, doncs, que gairebé van haver de tirar una mica la tovallola. Ara mateix no sé com està, però fa una setmana o així. I sap greu perquè dius, vale que hi ha crisi, d'acord que hi ha empresaris doncs, que si els baixa la producció no poden pagar els seus treballadors i han de fer reducció o coses així. Però fins a quin punt no hi ha empreses que s'estan aprofitant d'aquesta situació per deslocalitzar, per no pagar factures? Jo crec que també el Tu denuncies ha servit per fer un reflexe de tal i com s'està vivint la societat catalana, els problemes, el 2009, sobretot aquesta gran crisi, persones estafades, llocs de treball totalment desolats, EROs que hi ha hagut de moltíssimes i moltíssimes empreses. Realment ha passat aquí gent molt desesperada. Molt desesperada per la crisi, sobretot perquè es veu desemparada, que és el que hem dit moltes vegades, no? Que la de trucades que rebem al dia, la d'emails que rebem perquè es troben que no saben què fer, que tenen les administracions però que no els ajuden, no? I davant d'una situació de crisi s'agreuja tot, no només amb EROs, sinó vam tenir, crec que era un treballador d'Inoxcrom, que l'havien fet fora però no li havien pagat ni el finiquito, ni... O sigui, una sèrie de coses que ja no només per la crisi, sinó que a més, vull dir, has d'anar molt en compte i sobretot que moltes vegades et sents sol. Quin és el tema que més t'ha tocat, Raül? De fet, a mi el que sí que m'agradaria dir d'això que deia la Sandra, del cas d'Inoxcrom, que ens van enviar un correu electrònic agraint-nos la feina, el fet de venir al programa i de més, i fins i tot ens deien que la cosa semblava que es començaria a solucionar, és a dir, que aquells que van marxar per aquest expedient de regulació que finalment cobrarien, vull dir que... A vegades és curiós perquè per la pressió mediàtica solucionen les coses, que no hauria de ser així, que per nosaltres és un plaer donar cobertura a aquesta gent, a la gent del carrer, ja no només al polític o a la cara visible, però, home, és una mica trist. És una mica trist que per participar en un programa de televisió, o sigui, que hagis de recórrer a un programa de televisió perquè et facin cas. I després també arriben, senyores i senyors, les denúncies surrealistes completament, que ens han arribat a la redacció del programa, que algunes ens han deixat una miqueta descol·locats. Quin era el cas d'aquella noia d'Afganistan, que havia entrat a internet, s'havia enamorat d'un soldat americà, a través de Mític, havia marxat a l'Iraq i va patir un engany. I va ser una història d'amor fantàstica, vull dir que... I jo em quedo... No se'n recordeu, companys, la persona que li explotaven les bombetes? Que va trucar, que li explotaven les bombetes per la tensió.
Són històries també gracioses, però també n'hem tocat d'altres de molt sèries, persones també malaltes que s'han assegut en aquests bancs, que la sanitat pública no ha respost absolutament per ells, persones desesperades que no sabien ni on anar, ni on trucar, ni amb qui parlar, però també han passat persones importants per aquest programa, han passat polítics, ha passat el senyor síndic de Felip Greuges. Puig, el senyor Felip Puig, el número 2 de Convergència i Unió, ha passat el senyor Rafael Ribó, han passat també l'Albert Lezán, la Fresita, la Cristina Cubero, i a part després molts presidents d'associacions per parlar sobre diferents temes. I jo crec que ja també va arribar un punt que els polítics s'atrevien a denunciar, també, Raül. Sí. És cert. Jo ara mateix és que tinc tants temes al cap que m'hauràs d'ajudar per recordar-ho, Aviam, normalment els polítics que denuncien és l'oposició que hi ha a l'Ajuntament de Torn, però per exemple l'alcalde de Gavà, que finalment no va voler venir. Gent també de l'Ajuntament de Badia van venir també a criticar les obres de la C58, del carril BAO, que els afecta de ple aquesta ampliació de l'autopista. I, per exemple, Núria Carné, quan tu buscaves les rèpliques, no? Perquè a mi em feia molta gràcia, perquè la Carné acabava de parlar en una part i la veies tota ella molt mona, amb el seu vestidet i la seva cosa, que se n'anava a buscar l'altra part de la situació. Tu quan arribaves allí i et Que punyetero, te l'has guardat aquesta. Per què? T'ha fet gràcia això que anava caminant. Però si t'hem vist de tot, t'hem vist... T'hem vist de tot, diu. T'hem vist portar de tot. Una reportera molt moderna. Gràcies. Però quan... Va sortir els colors. Quan la gent et veia que arribaves, no? I et personificaves, per exemple, a algun ajuntament, alguna cosa, els polítics que et deien? No, però saps què passa? Vull dir, que en el Català Osona, la televisió, hi ha molta gent que se la mira, i llavors, això, perquè com que també presentava els informatius, la gent et coneixia. Ja et coneixen. I els o sigui, que tu càmeres et coneixen també. al carrer més que a mi? No ho sé res. Ui, conflicto de ego. A veure, una denúncia. Aviam. No, segur que tu et coneixes molt més, carinyo. Però la cosa és que allà, a més, les càmeres porten molts anys i llavors ja es coneixen entre tots. Fins i tot ara me'n recordo, allò que vaig pensant, quan estàvem fent aquell reportatge de la cadira de rodes, si no recordo malament, no sé si ens va passar un regidor o un alcalde pel costat i com aquell que, saps? Com aquell que no ens veiés o això. Vull dir, suposo que en alguns temes hem sigut una mica incòmodes, però clar, vull dir, el periodisme també té aquesta vessant més social. Sí, jo crec que també en moltes ocasions hem actuat com aquesta mosca collonera, hem destapat moltíssimes d'altres parts que no els hi ha agradat que sortissin aquí, però senyores, senyors, si hi ha algun tipus d'irregularitat i les persones sempre s'han assegut aquí lliurement, no condicionades absolutament per cap factor, doncs nosaltres sempre hem estat encantats de conèixer-los. Programa contra bancs, Núria Carné, també vam tenir absolutament moltíssimes trucades, moltíssims problemes de gent afectada contra els bancs. Vam rebre molts mails, jo per exemple m'encarregava una mica de recopilar i tot això, i la veritat és que era difícil saber escollir perquè deies, ostres, quin cas, i ostres, aquest encara és més sorprenent que l'anterior. I després també cal comentar els reportatges de Raúl Asensio al carrer. Ai, ho podem dir? No siguis dolenta. Gràcies, Miquel. Pel meu carrer, clar, que jo veia cada nit quan presentàvem els reportatges de Raúl Asensio, que sempre estava baix de casa. Jo pensava, però bueno, este noi quan està baix de casa? Realment, tu que t'has fet ressò de tantes obres, de tantes males condicions de l'Ajuntament de Barcelona, de pisos que estaven pràcticament caiguts. Així és. De fet, és que a Barcelona trobar-te obres, jo crec que a tota Catalunya, però sobretot a Barcelona, que n'hi ha com unes 300 i pico, és l'estiu que més obres hi ha des del 92, ho vam dir en una infodenúncia. Clar, hi ha obres més justes que d'altres, hi ha que molesten molt més que d'altres, com per exemple l'última que vam anar a gravar, que va ser la del tren d'alta velocitat, l'AVE fantàstic que passa pel carrer Mallorca i que els comerciants estan encantadíssims amb tancaments de botigues i de més, és bastant fort.